tots i totes. Des de Música del Lila m'agradaria compartir algunes propostes musicals per a poder utilitzar en aquests dies que estem tancats a casa i per a que els xiquets puguen continuar disfrutant de la música, que estic segura que ja ho esteu fent, però vos donaré unes altres idees per si de cas vos han acabat. Vale? Vinga, molta força, molts ànims i molta salut. Esta cançó es diu Hola, com estàs? La vaig aprendre en anglès, es pot cantar en anglès, en castellà, en valencià. És una cançó per a donar la benvinguda o simplement per a preguntar com està cada persona de la família, i també es pot fer amb diferents ninos i preguntar-los als ninos o convertint-se en algun animal i cantant com si fórem un animal. Qualsevol cosa funciona, val? Vos poso un exemple per a que després la feu a casa i la feu de la manera que més vos agrade. Hola, Lila, com estàs? Hola, Lila, com estàs? Hola, Lila, com estàs? Com estàs avui? Hello, Lila, how are you? Hello, Lila, how are you? Hello, Lila, how are you? How are you today? Hola, Lila, ¿cómo estás? Hola, Lila, ¿cómo estás? Hola, Lila, ¿cómo estás? ¿Cómo estás hoy? Per exemple, em convertisc en un gos. Uau, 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 uau.